com esteu d'agenda? Tenim bastantes coses en l'aire, bastantes sales que ens han cridat per tocar. Que passa que queda concretar l'hora i el dia. Mm-hmm. Però vaja, ja es farà això, ja es farà. I els més propers és una Old School, que és un bar musical de Platja d'Aro. Mm-hmm. Força interessant, per si algú, segur que hi ha algú de la comarca. Segur que avui, aquí dic que la meitat de la gent se'n va a Platja d'Aro de vacances, segur que el coneixen tots. Gran bar, sí. I també tenim l'Àtic, a Torelló, una actuació, però això amb una formació electrònica paral·lela que tenim. Mm-hmm. Es diu Screaming Daddy, que farem així un show electrònic amb videoprojeccions, guitarres, baixos, de tot una mica. Carai, interessant, interessant. I per l'any 2010, què tenim pels de Wallshell? La intenció és anar-li fotent, sí. És anar girant molt, anar fent molts bolos, que ens coneguin encara millor, i passar-ho bé, sobretot això, passar-ho bé. Home, això que no falti. Fins ara. Evidentment, eh? I concerts, és molt difícil trobar concerts, abans ho dèiem, eh? I ho citaves ara tu mateix, que costa molt trobar locals. Com us ho feu vosaltres? Boca orella? Sí, a vegades és el que més dona sortides. Vull dir que boca orella, i passa és que tenim pocs locals per anar a tocar, perquè a la comarca sempre quedes... que amb 7 o 8 locals ja ho has ensenyat tot i no saps ja on més anar a buscar. Home, vosaltres, Rai, que teniu músics de tot el país, podeu anar a forgar altres territoris, no, també. Ja, des de Calonge a Torelló hi ha molts bars, no? però costa trobar-me. Molt bé, més coses. Va, forguem una mica les cançons, les vostres cançons, que desconeixem una mica. Per exemple, les lletres, de què parlen? Perquè la majoria són en anglès i a gent que li costa. L'altra majoria són en castellà. Això el culpable és el teu germà. Bé, bueno, de fet, a veure, parlant de tot una mica, però vaja, suposo que deuen dependre bastant del seu estat d'ànim. Perquè el lletrista és únicament ell, sí. El lletrista, bueno, anem fent trossos, de fet, hi ha cançons d'aquest últim CD, si no recordo malament, hi ha una o dues que no són composades per ell, i també és això, els membres que porten idees anem muntant cançons aquí a sobre. Lletres, majoritàriament, sí que les fa ell, alguna contribució fem la resta. I com es fa una cançó de Dau Wallshame? No sé si us trobeu al local i un cop arriba una lletra, per exemple, i la vestiu, o la cançó ja ve feta i després d'allà a sobre acabeu de rematar-ho tots plegats. Com treballeu a l'hora de feta, composar? Ja, en Toni, ja, que des d'aquí li enviem un saludo. I dos. Ja ens ho sol portar tot bastant fet, amb la lletra i els acords. Llavors, clar, al local tots acabem de ficar-hi el nostre granet, no? I el nostre... La nostra aportació, no? I sempre fa que agafi tot molta més forma. I continueu fent cançons noves, ara que heu tret aquest fantàstic CD, o de moment ara esteu una mica... No, això sempre segons la inspiració, i si ens fiquem allà a tocar al local i surt una cosa, i ho aprofitem. Exacte. I ho enganxem amb una altra, i sempre vas provant, i sobre la marxa. I van sortint idees, sempre, van sortint nous ritmes, noves idees, i clar, que tard o d'hora acaba sortint la lletra també, i doncs ja tenim una cançó. Això de fet, estan sent massa humils tots, perquè a veure, aquí hi ha una veritat amagada que no et diuen, que és ells dos, que són germans, es passen tota la setmana assajant i fent coses, al igual que mon germà i jo, que estem tota la setmana del que te pego. Sí, és bonic, per tant, arribem al cap de setmana, mesclem totes les idees i surt el que surt. Però clar, que hi ha un treball entre setmana que a veure... Que després es nota. I tant, i tant. Ja veig que assageu el cap de setmana, eh? Sí, sí. Cada dissabte tarda. El dissabte ven de valent, sempre estem dues o tres hores tocant, i això ja val per tota la setmana, pràcticament. Està bé, home, com a descàrrega i vàlvula d'escapament, suposo que perfecte, no? Sí, sí. Té data de caducitat el grup o llarga vida, ara que teniu una formació així... No n'hi hem posat, no, i tot el contrari, no n'hi hem posat de data. Anirem tirant fins que... que digui prou la cosa. I la gent que diu el rock and roll és cosa de joves o adolescents, què els hi hem de dir? Perquè encara és un tòpic que corre, eh? Quan us veuen amb vosaltres, que ja anava dient tot el perdó, eh? Però que ja passeu dels 20 i que us diuen, ostres, encara li van fotent. I dels 30, sí, home, sí. I les coses clares. Jo diria això, Neil Young. Si algú em pot rebatre que Neil Young no és rock, doncs clar, l'edat és la que et posis tu. Bueno, el Quebec, el Canadà, Neil Young, allà potser està un pèl més superat, però aquí encara costa, no? Encara hi ha gent que no... En el teu cas, per exemple, no t'ho diuen, i tu a la teva edat i encara no li fotent? T'has hagut d'escoltar mai o no? Ah, no, al contrari. No. Té el cabell curt i faig com si tingués uns anys i ja està, rock and roll. Està bé. Perfecte, alegria. De Dau Wallshame, una proposta que hem conegut avui al Bon Cop de Rock i que recordem es podrà escoltar a La Torratxa,
aquest divendres... Dissabte, no ens confonguem de dia. Aquest dissabte, a les 11 de la nit, juntament amb altres propostes, com per exemple les del Fondo a la Derecha i altres propostes molt interessants que podreu descobrir tothom que s'atansi a la Torratxa aquest dissabte. Estem a la recta final ja i sempre...